Arribem a l'últim poeta d'avui, Jordi Roig. Roig, sí. Jordi Roig... En Jordi Roig, avui és Jordi Roig pata cojo. Sí, això. Jordi Roig. Sí, pata coixa. Ah, pata coixa. Sí, una cosa així. Doncs el Jordi Roig també ve de la Palma, però de la Palma de Cervelló, al Baix Llobregat. Fa versos des dels 16 anys i tècnic de Cultura i Comunicació a l'Ajuntament de la Palma de Cervelló. Ha fet ràdio i també ha estat músic d'orquestra de ball, durant més de 20 anys. Ha publicat diversos llibres, també és de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, i m'ha fet molta gràcia perquè un dels primers premis dels quals va fer jurat i van participar tots els alumnes, el Premi l'Espurna del Clot, ja va guanyar amb el llibre Contraband de silenci, que li va publicar l'editorial Viena. Després ha publicat diversos llibres, més de 6 llibres de poesia, i m'agradaria que vingués aquí a l'escenari a llegir-nos algun dels seus poemes. Aquell diumenge d'abril duies una bossa de plàstic blanca. Recordo que era el teu migdia i tardor a les meves sabates. La vorera es va omplir de núvols que senyalaves amb els dits. 2 globus distrets s'enfilaren i amb ells em va fugir un somriure. La teva bossa es balanceja fent equilibris pels teus somnis. No té cap pressa ni passat. La rufa el buf de la innocència. Quina enveja les fulles verdes eviten la mirada i callen. No hi ha doble sentit en l'aire, ni fa inventari dels records. La primera cançó del vespre fa la veu d'una estrella fràgil, com la que penja dels teus ulls, com la que s'infla d'esperança. No m'assenyalis amb el dit si tanco els punys quan es fa fosc. Tinc la mateixa por que tens tu. Jo també jugo amb les metàfores. El tacte del consol s'assembla a l'amor d'una bossa d'aire. Té la pell del silenci per fora i sempre bufa una abraçada.